matí venen a llegir 3 pares amb 3 nens que mai són els seus fills, però que està just al costat d'aquesta exposició que us explicava, i cada matí tenim 3 pares, mares, avis, àvies, qui vulgui de la comunitat, i llegeix amb 3 nens, i és molt bonic. I vam fer un vídeo el segon any d'aquest projecte en què els nens tots deien jo he llegit amb la mama de... i també crea comunitat, perquè la mama del primer dia que van tornar, tu qui has llegit? Amb una mama. I de qui era aquesta mama? No sé. I doncs pregunta-li de qui era. I llavors van començar a preguntar qui eren, i nens que al principi de curs van llegir amb aquella mama, i la mama torna a venir al cap de X temps i li diu però com ha millorat aquest nen? Clar, no és la seva mare, no és la seva mestra, que per tant són persones que l'estimen i que sempre estem allà motivant-los, mares externes els passen el dia dient que bé que llegeixen ja, com han millorat, perquè també animar-los en aquest aprenentatge forma part d'ajudar-los a convertir-se en lectors. O activitats tan simples, i amb aquesta ja tanco, com la que un dia a l'any, això se'ns va acudir 3 o 4 anys més tard, que un dia a l'any, amb motiu de la setmana literària que ara fem, tots els nens de la nostra escola, tots, i ens en assegurem temps abans que tots, i no n'hi hagi cap sense, tinguin algú del seu entorn que vingui a llegir amb ells. I tota l'escola s'omple de tants nens i tantes persones, a vegades familiars o a vegades amics, que venen aquell dia a regalar-los mitja hora de lectura. I tothom es posa a l'espai que vol. Aquests es van posar aquí al pati de baix, als passadissos, a la cuina, inunden l'escola, tots els nens, amb un convidat lector que han portat aquell dia. I molts nens, quan fem l'activitat final d'aquest any, l'any a la nostra escola, l'activitat del dia que algú va venir a llegir amb mi és una de les que més recorden. I aquí un record especial a tots els avis que ens han ofert tantes bones estones de lectura i que seuen aquí i que s'han implicat tant o més que molts dels pares i mares. I quan tot això passa, et sents una mica com el Xin i la gent de pintors de la Susili, en què penses que han passat coses tan boniques que només pots estar feliç i agraït. Però abans d'acabar, sí que és important aquesta il·lustració del David Weisner en què diu no la mateixa història de sempre, perquè quan vas explicar dius no, però això ja ho fem, de tant en tant ja els hi llegim al nen. No, però això ja ho fem, tot això ja fa molts anys que ho fem. Sí, però ho fem de manera intencionada, ho fa tothom, tots anem alhora, tots tenim molt clar que és una prioritat formar lectors, que els Disneys que dèiem i altres títols que no cal citar no formen part d'aquest recorregut perquè no ens sembla literatura de qualitat, que comprem a les llibreries, que estem en contacte permanent i visualitzem els autors, llibreters, bibliotecaris. Això és el que estem fent? Llavors sí, ja ho estem fent, perquè jo crec que el que parlàvem o la nostra intenció no és reproduir allò que fèiem, perquè no fem cap fitxet en el resum, perquè no fem una sèrie de coses que ens han semblat que van en contra de formar lectors apassionats i crítics. I justament perquè el que es tracta és que siguin apassionats, volia tancar amb la segona de les preguntes que us he dit abans. I la vull tancar amb la resposta d'aquesta nena, que ara ja és una adolescent, que encara ens porta de cap perquè ve cada tarda a fer deures i tot el dia està allà. Quan el seu germà feia P4, tenia una situació molt dolenta a casa i venien abans, els obrien abans, i sempre anava, que no sé si s'aprecia, amb una bossa que els va regalar la vetlladora d'un dels nanos. Va dir, Lara, jo faig 40 anys i els vull regalar alguna cosa als nens de la classe, era vetlladora. Diu, què els hi puc regalar? Els faig un llibre cada un. I anàvem pensant, i era l'època que l'hauríem de treure aquestes bosses. I hem dit, regalem-los a cadascun una bossa perquè puguin portar els llibres. Doncs cada matí venien abans, s'assentaven. Aquesta és una foto amb el mòbil ràpid, en faig moltes d'aquestes. I el Manuel es veu com mira la germana. I ella és la germana que va respondre la segona pregunta d'aquella formació. L'escola ha de formar lectors, perquè una cosa és què implica. Implica ho hem vist, però ho ha de fer. I ella va respondre, espero no emocionar-me perquè és magnífica ella, diu, crec que l'escola clar que ha de formar lectors, perquè és el que fa que aprens no les mates, sinó com s'ha d'anar per la vida. I aprens lliçons que t'ajuden a superar problemes. També perquè sense elles jo no sé com aprendríem a ser bones persones, perquè a l'escola, per sobre de tot, venim a aprendre a ser bones persones. M'agradaria que a tots els nens i nenes d'aquest món els agradés tant llegir com a mi. El que crec que més li agrada més als nens seria llegir. Clar que està molt bé aprendre mates, català, però llegir és una cosa que mai oblidaràs. També ser lector fa que els altres s'animin a llegir. El que també m'agrada molt és compartir les històries amb la meva família, en el meu cas concret, amb el meu germà. En el meu cas concret he aconseguit que el meu germà i la meva mare siguin lectors.
jo no sé leer-la, no has de llegir, has d'escoltar, has d'acompanyar un infant, has de... Doncs tot això va ser possible i a vegades quan la gent diu no és possible, si en un entorn així és possible, jo crec que una altra escola és possible, perquè a vegades quan ho tens més fàcil sembla que les famílies han de, que tenen una predisposició inicial millor o com a mínim més compromesa amb la societat que tenen de viure. Ells no en tenen gaire de compromís, no saben on hi ha el col·legi electoral, el primer cop que van a eleccions al barri no t'ho creu. Pensant, home, és que només hi ha un punt al barri, jo no vull votar. Vull dir que és un context molt desanimat amb moltes coses, no? I que tots ells estiguin tan implicats, penses, qualsevol ajuda, qualsevol visita, qualsevol cosa és sempre una festa i és sempre d'agrair perquè fa créixer el projecte. El projecte ha canviat molt en aquests anys i coses que no ens havíem plantejat abans, per exemple aquest any, que encara clar no ho explico perquè encara no ho hem fet. Potser fracassarem, però amb el club de mestres hem dit per què no fem res, 2 cops, l'any hem pensat 2 perquè no ens atrevim a dir cada mes, un club amb pares. O sigui, de triar una obra d'adults, no de nens, i llegir-la, i la Fe de l'Expulsada ens en va recomanar una, i vam dir, va, obrim-ho, i que a vegades qualsevol ajuda o iniciativa a vegades fa créixer el projecte. Perquè heu sortides? Sí. Llavors hagués anat a l'Ajuntament de Fuster? Sí. Poc, perquè el pressupost no dona per molt, i anem molt en tren i amb autobús públic, però sí. Una mica suposo que tu deies això de poder entrar a la casa d'un escriptor, que també és una qüestió bàsica, jo penso que al vostre punt, jo m'afegiria amb això que podem aprendre idees de vosaltres, però l'altre tema també tu has parlat de clàssics. M'ha semblat que el tema clàssics, per exemple, el llibre per més grans era un llibre del Gustafson. Bueno, perquè aquest... Aquí hi havia coses que des del meu punt de vista lector, hi ha excepcions. no hi posarem potser no s'hi pot posar solitud, però potser sí. No. Potser sí. Hi ha excepcions, vull dir que he parlat així molt en general i disculpeu-me, perquè per exemple un dels drames és el Parc de l'Institut i el compromís, perquè tu no ets una escola concertada que segueix una línia educativa. Llavors hi ha coses que en un moment donat que teníem un altre llibre i vam dir, doncs bueno, potser hi ha llibres que els agrada llegir i vam decidir que fos al final perquè obria la porta a llegir-ne d'altres, igual que el Roald Dahl, que hi ha llibres més complexos però que obre la porta i el tenim a quart perquè altres nens, vull dir que no tot estaria per mi dins del que serien els clàssics, vull dir que hi ha una excepció, igual que tenim l'Avi de Charlotte Doyle, no és un clàssic, parlen de clàssic contemporani però no ho és, el Toby Loggins ho hauria de ser i no ho és, qui coneix el Timothée de Froment, un autor magnífic francès, molt poca gent, però vull dir que dintre, que no és gaire pur la idea del clàssic, però sí llibres que em sembla, a excepció d'aquest final, que han passat prou generacions, a part d'aquest que obre l'etapa secundària, que pensem que nosaltres, o en el nostre context, tenim un gran fracàs quan passa el 6è. Nosaltres, que no vull generalitzar. No es pot pensar, jo deia, la presència, que de fet és la nostra feina i és la nostra deformació professional, no? Pensar en autors de la nostra literatura, per exemple, no? Sí. Saps que és una de les nostres preocupacions i potser a vegades també ho he pensat, com que tenim molt clar amb les llibreries i tot això, les llibreries també tenen el que està al seu abast. Per tant, la segona pregunta era dir què haurien de fer les editorials perquè en aquest esquema clàssic pugui haver-hi literatura nostra que també ens ajuda, no per una qüestió només de tancar-se entre nosaltres, però perquè puguem treballar la cultura més global. Totalment. Aquí, només un tema. El teatre el treballeu també? Sí, l'únic que nosaltres fem un projecte 6è com a escola que és com on aboquem tots els esforços finals en fer un musical, el teatre musical. Per això la cosa del literari, perquè el musical, vull dir, el guió no... I sí, clar, és el gènere, però que no està tan lligat a això. Hi ha primer infantil, fem més coses amb titelles, però el teatre com a tal és el projecte de cicle superior que és interdisciplinari. No, quan ha parlat aquell xicle, la primera hora, parlava dels països. Parlava, no hem pogut estendre'ns perquè ha fet una sessió molt curta, no? Però ha parlat, per exemple, d'Itàlia. Jo volia dir una cosa d'Itàlia, és a dir, Itàlia ha presentat com una gran diversitat, una gran llibertat de la formació literària, etc. Però el que sí que és veritat que quan vas a Itàlia a fer la prova i te'n vas a una
passar una barrera, que és la barrera dels autors italians. Aquesta barrera, quan vas a les seccions de literatura infantil, has de passar una altra, que és la dels autors italians clàssics. Trobes fins i tot una prestatgeria plena del Gian Graudari, de tots els tipus d'edicions haguts i per haver, rústiques, amb tapa de cartró, il·lustrada per aquest, il·lustrada per aquell. Això aquí no ho tenim. Això aquí no ho tenim. A part de la poca formació literària que pugui tenir en general, que hem dit abans amb la Lolita Ros, doncs del mestre, aquesta diguem-ne cura dels nostres clàssics generalment no hi és. I jo faig una crítica a l'excés d'àlbums, és a dir, de donar molta importància a l'educació literària dels anys a través dels àlbums, sobretot que ens arriben de fora. Ens arriben de fora i no posem nosaltres aquesta barrera, i a vegades ni traduïts, a vegades o mal traduïts, perdoneu, perquè n'hi ha molts de mal traduïts. És a dir, que tenim una feina per fer col·lectivament, que no és culpa ni del mestre ni de ningú, potser ho és de les editorials o potser és de la baixa autoestima que tenim enfront del llibre clàssic infantil, perquè tu vas a una llibreria i busques el Zoo de Pitos i costa trobar-lo, perdoneu que jo he fet la prova. No trobes el Zoo de Pitos i en canvi trobes els llibres del Rodari de tot arreu, la Magitàlia. Per exemple, la Divina Comèdia, que és una obra que ens pot semblar super difícil, doncs te la trobes amb 100.000 adaptacions diferents. Amb 100.000 adaptacions diferents, per nens petits, per nens mitjans, per nens grans, en forma de còmic, en forma d'adaptació senzilla, en forma d'adaptació no literària, etc. És a dir, de tal manera que quan s'arriba a la literatura, diguem-ne, de gran, tu trobes. Jo penso que això és un esforç que hem de fer col·lectivament, tots. Des de l'escola de mestres, des dels espais escrits, d'anar reivindicant aquesta autoestima pels nostres clàssics. Sí, perquè aquesta creació de comunitats i el visió de les dues, que tant m'ha interessat molt la teva proposta, perquè era la idea teòrica, però tu l'has dit a nivell pràctic i es veia molt clar. Per tant, si hem de crear comunitat de lectors, també hem de crear una comunitat territorial que expliqui aquests contes que t'expliquen la teva realitat. El món de les faules... Sí, perquè doncs això, clar, primer estava representat amb l'edició, que a nosaltres ens agrada molt el que ha fet com veu amb la Gran Gener, adaptacions, Genet, per exemple, en un terme clar, l'estil inicial, que són de Catalunya només, que no es troben a les llibreries, o sigui, no te'l trobes allà, però quan les podem llegir que llavors ens puguin explicar, per exemple, la sortir aquest mega àlbum que és caríssim a més, no? De la Pajarera de Oro, que té molt a veure amb la senyora de Tous. La llegenda de la senyora de Tous està clarament, vull dir, els nens han pogut fer aquesta relació perquè al primer i segon tenim tot aquest recull, alguns trobats d'aquí i d'allà i altres en format de llibre de les rondalles que parlen d'alguns llocs concrets de Catalunya, no? Però que costa també a nivell de justament això, és que no em repetiré perquè estic super d'acord. M'agradaria saber quin mestre de casa nostra, quin percentatge de mestres tenen com a activitat habitual en el seu temps lliure, o sigui, lliure, que ens paga més hores de les que estem, però bueno, en el temps que surten de l'escola d'anar a una llibreria o una biblioteca. M'agradaria saber-ho. I dos, quan van a aquesta llibreria o biblioteca, qui s'interessa més enllà del que hi ha posat? I si el que hi ha posat no hi ha cap barrera de la qüestió catalana o dels nostres autors, clar, tot genera una feina que encara està pendent, jo crec, totalment pendent. Vull dir que... I a més és un gat que es mossega. Sí. Perquè si tu no et queixes del títol de la gallineta vermella, si ningú es queixa d'aquest títol, perquè no hi ha cap gallina vermella, deu ser una gallina rossa, doncs llavors vol dir que ja pots anar fent. No, és així. No, molt bé. A vosaltres. Sí, molt bé. Vull dir que això, explotar-lo, la marca no la podeu vendre, no? Mireu, l'explico, la comparteixo amb una escola de Terrassa, li he dat milions de vegades i em truquen i sempre estem, vull dir que sí, que la compartim molt, l'únic que tampoc ens va a favor el context
de política educativa, perquè jo us haig de dir, i m'és igual dir-ho aquí, ho podria dir davant de qui fos i davant de la senyora que m'ho va dir a mi del departament. Si el juliol una persona em va dir que formar lectors, que és una cosa que cada centre ha de decidir si és la seva prioritat o no, que per això hi ha llibertat de centre, i que està molt bé un centre que fa plàstica i que està molt bé un centre que forma lectors, que ells no poden imposar res, perquè la meva demanda, després de no sé quant temps esperar una reunió amb aquesta gent, va ser com pot ser que les instruccions d'inici de curs, que normativament no hi hagi les hores per una persona que dinamitza el centre, la concreció curricular de què s'ha de fer una lectura, que això, l'autonomia de centres és això, que cadascú pugui fer, que li sembla molt bé que nosaltres ho fem. Per tant, ho podem compartir, anar on sigui, jo he fet formació gratis a molta gent, però la cosa que al final del Departament d'Ensenyament crec que no ens estaran gaire a l'hora i que totes les science i que el que ven és el projecte de medi en anglès fa que això sigui un dia una persona que respecto, que admiro, va dir ai sí, que macos aquests dels Calders, això dels contes. No, és que no estem parlant d'això dels contes. Llavors, tenim un problema si algú que admiro, que m'agrada, que parla molt